Han passat 17 anys, 4 legislatures, perquè finalment el govern assumeixi 15,7 milions d'euros, que corresponen al 30% de les inversions que en el seu moment va avançar el Consell d'Eivissa per infraestructures com l'abocador de Canaputxa, l'estació provisional de transferència o la planta de triatge. Avui és un dia, jo qualificaria d'important, important per quan una reivindicació històrica que teníem en su govern balear, per fi hem aconseguit concretar-la. En definitiva, anar buscant els camins, anar buscant les fórmules per liquidar tota una sèrie de deutes que tenia el govern balear, deutes històriques. En su reconeixement d'un deute històric, d'un deute de 2007. Hem tardat un poquet, tardat 17 anys en donar compliment en el protocol d'intencions que es va signar el 2007 i que, bé, durant aquests 17 anys no se li havia pogut donar compliment. Eivissa rebrà aquests prop de 16 milions en 10 anualitats a partir d'enguany. A més, encara que els pressupostos d'aquest 2024, el Consell d'Eivissa ingressarà 2,4 milions d'euros més per les bestretes a compte del sistema de finançament definitiu. En total, 18 milions que han trigat 17 anys a arribar a les arques eivissenques.